el nostre mercat laboral no evidencia signes de recuperació, tot i que hi ha, insisteixo, una desacceleració en la destrucció de llocs de treball. Hi ha una insuficient contractació i podríem dir que tota la contractació és de caràcter temporal, perquè hi ha una caiguda de la contractació de caràcter indefinit. Ens preocupa especialment que hi ha un increment importantíssim de les persones que es troben amb atur de llarga durada, és a dir, que porten més de 2 anys aturades. També s'està incrementant de forma molt important la desprotecció. Amb desprotecció ens referim a aquelles persones que han perdut la feina i no tenen ingressos substitutius de cap mena. A Catalunya, durant l'any 2010, van haver 556.000 llars on hi havia alguna persona aturada, algun dels seus membres estava a l'atur. I el nombre de llars que no disposen de cap tipus d'ingressos ha estat de 17.000. La reforma laboral que està en vigor des del dia 18 de juny de l'any 2010, les dades de l'estudi d'ocupació evidencien que ha estat, al nostre entendre, una reforma inútil en quant al seu objectiu principal, que era crear ocupació, i també inútil amb l'altra voluntat que manifestava tenir, que era la d'estabilitzar l'ocupació. Ha hagut un increment de l'activitat, hi ha més persones actives durant el 2010 que durant el 2009, però hi ha una dada que crida l'atenció i és la baixíssima activitat dels joves. La subocupació afecta sobretot a dones, a joves i a persones immigrants. La parcialitat, que també és un element que analitzem cada any, continua sent femenina, podríem dir. El 80% dels contractes de caràcter parcial, és a dir, de jornada inferior a l'ordinària, estan realitzats amb dones, mentre que només el 20% del total correspon a homes. Durant l'any 2010 ha caigut la contractació de caràcter parcial, a temps parcial entre els homes, mentre que ha augmentat entre les dones. El registre de contractes, és a dir, la contractació que s'ha registrat al llarg del 2010, ens evidencia un increment, hi ha hagut un increment del 4,7% dels contractes registrats, però aquest increment s'ha donat quasi exclusivament pels contractes de caràcter temporal. En el sector serveis és on han hagut més contractes registrats, tant temporals com indefinits, i l'agricultura és on menys contractes s'han registrat l'any 2010. La contractació de caràcter indefinit ha caigut en els 4 sectors d'activitat, mentre que els contractes temporals s'han incrementat a tots els sectors excepte la construcció, bàsicament perquè a la construcció s'han registrat molt pocs contractes al llarg de l'any. El 17% de la contractació registrada a Catalunya s'ha fet a través d'empreses de treball temporal i, per tant, pràcticament tots els contractes han estat de caràcter temporal. Pel que fa a l'atur, tancàvem l'any 2010 amb un 18,1% de taxa d'atur, el que vol dir 686.773 persones. Hi ha més homes aturats que dones, però l'increment interanual, és a dir, de l'any 2010 respecte a l'any 2009, ha estat superior l'increment de dones aturades que d'homes aturats. Ha caigut el nombre de prestacions contributives per atur i ha pujat el nombre de subsidis assistencials per atur. La desprotecció, és a dir, aquelles persones que no disposen d'ingressos alternatius al treball, tot i estar aturats, ha crescut el 32% respecte a l'any 2009. I com us deia, el 20% de les llars tenen una persona aturada i avui en dia, avui, el 2010, hi havia un 28% més de llars sense ingressos que l'any 2007. Les províncies de Barcelona i de Girona presenten taxes d'activitat superiors a la mitjana de Catalunya i també presenten una lleugera millora de l'ocupació. Lleida és la província que pateix amb més intensitat l'atur. Si ho analitzem comarcalment, podem veure que les comarques del Baix Penedès, l'Anoia, el Vallès Occidental i el Bages són les que presenten taxes d'atur més elevades. Això té relació en que durant molts anys aquestes comarques han tingut un sector construcció, sobretot residencial, fort, que ha caigut en picat com a conseqüència de la crisi, i un sector industrial que tampoc ha suportat
els efectes de la recessió econòmica. Per altra banda, l'Alta Ribagorça, la Val d'Aran, el Pla de l'Estany i la Terra Alta són les que presenten taxes d'atur inferiors a la mitjana, en part degut a que la seva activitat econòmica està molt relacionada amb el turisme. Pel que fa als accidents de treball, dir que hi ha hagut una caiguda del nombre d'accidents de treball de tot tipus, però que aquesta caiguda, més que tenir a veure amb l'adopció de mesures preventives, té a veure amb la caiguda de l'ocupació. És a dir, hi ha menys treballadors ocupats i, per tant, hi ha menys accidents de treball. Tot i que els accidents in itinere, és a dir, aquells que es produeixen en el desplaçament cap a o tornant del lloc de treball, han augmentat. Això, en part, també té a veure amb l'increment de la mobilitat ocupacional, és a dir, la necessitat de desplaçar-se per poder accedir al lloc de treball. Reivindiquem, de nou, la necessitat d'implementar la renda garantida de ciutadania com a renda que ha de garantir ingressos mínims a aquelles persones que no poden aconseguir-ho per altres mitjans, sigui el treball o siguin prestacions o pensions de caràcter públic. El que nosaltres veiem que s'està pretenent és crear ocupació per la banda de reduir els costos laborals, és a dir, una negociació col·lectiva restrictiva, una moderació salarial important, basar única i exclusivament els increments salarials en productivitat, etc. No? O sigui, per aquesta via, fer atractiva la contractació o la creació de llocs de treball per la via de la reducció de costos laborals no ens sembla que tampoc, i menys coneixent l'empresariat del nostre país, no ens sembla que aquesta sigui la manera.